un documental on parli de dones de ràdio. Les dones han estat sempre a la ràdio. Valorat la figura del tècnic o de la tècnica. I hem sigut sempre, i hem fet una ràdio molt pròpia de les dones. A explicar la història de les dones a la ràdio. Que han marcado camino seguro y que nos ayudaron a las otras, a las que vinimos después, a hacer también nuestro caminito. Ho explicaran tot, ho veureu tot, i molt de prop. Perquè les dones són majoria a la ràdio. Y esto ahora me ha sentado tan bien. Porque las mujeres no siempre no han sido visibles. Avui, totes vosaltres, que sou el futur, pugueu ocupar aquests espais. Dones de ràdio són moltes històries de moltes dones que ho han entregat tot a través d'un mitjà de comunicació com és la ràdio. Crec que és un mitjà tan proper i tan estimat per tothom. Com és que ningú havia pensat en nosaltres? On són les dones? Ara n'hi ha moltes i molt bones. Nosaltres tenim veu, tenim opinió, tenim rigor i tenim olfacte periodístic. La ràdio és vida.